Moltes les persones i famílies que al llarg de la història de l'Orfeó han format part del cor i dissabte es va voler commemorar l'efemèride amb un gran concert basat en la sarsuela que va acompanyar la banda de música d'Ulldecona. Es va començar amb una actuació de la colla artística de l'Orfeó, amb cançons típiques i conegudes com ara Guantanamera, veus i guitarres a l'uníson que van sonar així de bé. També va tenir un paper destacat el grupet a capella de l'Orfeó, amb diferents cançons i un petit espectacle que va encisar el públic. A la mitja part, abans del concert final de l'Orfeó, es va fer entrega de flors als protagonistes. Els solistes,